Doncs la plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre ha entregat avui al matí al Parlament de Catalunya les més de 22.000 signatures que demanen la construcció del nou centre sanitari. Fa uns mesos, el Departament de Salut i l'Ajuntament de Tortosa ja van arribar a un acord per ampliar el Verge de la Cinta i per a la construcció del nou hospital. Però la plataforma vol continuar pressionant. Roger Font, què s'espera amb l'arribada d'aquestes signatures? Com pensen pressionar? Bona tarda, Laura. Doncs principalment pressionen els grups parlamentaris perquè aprovin els comptes d'aquest 2022 perquè s'executi la partida de més de mig milió d'euros que contempla l'estudi de la construcció d'aquest nou hospital. De fet, els 12 representants d'aquesta plataforma que defensa aquest nou hospital, la construcció d'un hospital centre sanitari a les Terres de l'Ebre, s'ha reunit amb Esquerra Republicana, els socialistes, amb Junts, amb els Comuns i amb la CUP per demanar celeritat en la redacció d'aquest projecte, en l'inici d'aquest estudi, perquè exigeixen que aquest centre sanitari sigui realitat en els pròxims anys. I principalment tenen tres objectius que demanen al govern que compleixi aquest nou centre sanitari. El principal és l'envelliment de la població ebrenca, que és una qüestió imminent i que preocupa per la mancança d'instal·lacions i de la capacitat que tenen els centres sanitaris actuals, i també per la menor renda per capita que hi ha a les Terres de l'Ebre i també pel despoblament rural. 22.000 signatures, que per la proporció d'habitants de les Terres de l'Ebre ha estat tot un repte que ens honora i que d'alguna manera garanteix el treball que estem fent. Nosaltres no ens representem a nosaltres mateixos ni representem a cap força política, representem el territori. I per això hem volgut, i d'alguna manera ho agraïm, que les diverses forces polítiques presents al nostre territori assumeixin aquest repte, el facin seu i puguem entre tots tirar endavant aquest nou hospital de les Terres de l'Ebre. Des de la plataforma han reiterat que el nou hospital haurà de ser un hospital universitari perquè volen assegurar que els professionals sanitaris es quedin a les Terres de l'Ebre i es pugui retindre el talent aquí. També la jornada d'avui ha servit a més per discriminar de forma positiva les Terres de l'Ebre i per demanar també equitat territorial respecte a tot Catalunya. Precisament avui, on som nosaltres ara mateix, aquesta setmana s'han iniciat a Móra d'Ebre les fases d'ampliació de la segona fase d'ampliació d'aquest hospital comunitari marcal que contempla més espais. De fet, just on estem nosaltres mateix aquí s'està preparant un nou quiròfan i, com dèiem, és la segona fase de 3 d'un paquet de mesures que va arribar per part del Departament de Salut en aquest centre sanitari que no renovava aquestes instal·lacions des del dia de la inauguració d'aquest hospital als anys 90. També l'estan equipant de nova tecnologia i aquesta darrera setmana s'ha equipat amb un nou TAC. Amb això s'espera que en les pròximes setmanes i mesos en què s'acabin d'executar aquestes fases d'ampliació de l'hospital es redueixin les llistes d'espera i també es pugui oferir una millor qualitat als pacients. L'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre serà el primer de Catalunya en complir totes les mesures que el convertirà en el primer que té tot el projecte d'humanització complert. Doncs benvinguda, Roger, sigui aquesta actualització d'aquest centre sanitari.